Com a Balears va atendre el 2017 prop de 1.400 usuaris diferents i un de cada cinc eren dones. Avui han presentat la memòria dels 30 anys de funcionament d'aquesta entitat que ha oferit tractament a un total d'11.500 drogodependents. La cocaïna és avui dia l'addicció més comuna dels usuaris. L'any passat, un 37,7% dels qui començaren tractament era per aquest motiu, gairebé 4 punts més que l'any anterior. Ara hem de mantenir-nos atents a què passa amb la cocaïna, i pot ser que els augments vagin en la línia de lo que he comentat abans de la percepció, la baixada de la percepció de perillositat a nivell social. L'alcohol es manté en segona posició amb més d'un 30% d'usuaris addictes i segueixen l'heroïna i el cànnabis. Dels qui decideixen rebre tractament, només un 20% reben l'alta. I això es deu al fet que el comencen tard, amb una mitjana de 36 anys i quan ja arrosseguen 15 anys de consum. La normalització de la persona addicta a dins la feina, a dins la família, fins que no arriben a estar fart ell i sa família, o els seus, o sa feina. Projecte Home també ha atès el darrer any 28 joves en el seu nou programa Ciber. Són usuaris que, sense ser drogodependents, presenten un consum addictiu a les noves tecnologies.